És la batuta d'un dels grans compositors actuals. El seu propietari és el mallorquí Joan Valent. El compositor i director anit va ser el protagonista d'un concert solidari titulat Música per a una nit d'estiu. Valent va dirigir l'Orquestra de Cambra de Mallorca en un acte organitzat per la Fundació Cultural Es Convent d'Inca. I unes 300 persones han omplert aquest pati del Parc Vit d'Inca per escoltar els nous temes del compositor d'Algaida, Joan Valent. Joan Valent interpreta un repertori format per música tradicional espanyola, obres de Manuel de Falla i peces basades en la poesia de Federico García Lorca. Va estar acompanyat pel pianista Andreu Riera i el tenor José Manuel Sánchez. I els assistents van demanar més concerts d'aquest tipus a la capital del Raiguer. Que fa falta per Inca en que se faci un concert d'aquest tipus en l'estiu, sobretot. Sabes que aparte de disfrutar del concierto, si la entrada pues tiene un fin de este tipo, pues yo creo que lo pagas más a gusto. Tots els doblers que es van recollir en aquest recital van anar destinats a benefici de Projecte Home. Quan veus, per exemple, l'esforç, la lluita d'aquelles persones de 20, 30 o 60 anys, s'edat el lo de menys, que lluiten per sobreviure dins aquest món absurd de la droga i que se'n comencen a sortir, dius, això val la pena. I això és guapo. Solidaritat i música, i tot en un espai que vol convertir-se en un futur en un nou centre cultural a Inca.